64, l'any que comença la construcció. L'any 64 estem celebrant els 25 anys de paz, amb la Falange, pues el 18 de julio, amb l'amic Fraga, ministre d'Informació i Turismo, en aquests anys, amb l'avió que cau a Palomares, no recordeu, i que es diu que, es va banyar, jo no m'ho crec, jo em sembla que la foto deu ser trucada, amb l'any suposat aquest, la llei de premsa de 1966, tot això Fraga, i del 75 al 76, que això s'ho salta aquests dies quan es fa la biografia, va ser el ministre d'Interior, ministre de Governació. Us en recordeu dels fets de Vitòria, els morts, qui va bé, etc. A més, Fraga va fundar les comissions obreres de l'Església de Sant Medit, que aquí a Sants, que com sabeu hi van participar gent de l'Hospitalet. I l'any 68, a l'Església de Santa Eulàlia, us en recordeu més que ningú, doncs preparant l'1 de maig, el dia 23 d'abril, amb el Jaume Valls, que hauria d'estar per aquí, o el Felipe Cruz, que era molt company de la CUP. Així arribem fins als anys 71, que podem dir que a Catalunya comença la crisi del franquisme. Si a nivell d'Espanya és una mica més tard, a Catalunya, la xarxa social, la xarxa antifranquista que hi havia, a partir de 1971, podem dir que respira el tancament del franquisme aquí a Catalunya. Això vol dir que es comença a perdre la por, i vol dir que quan aquí a Bellvitge ja comencen les mobilitzacions és perquè a nivell general també la por s'ha començat a perdre. Finalment, el 77 tindrem les primeres eleccions generals i el 79 els ajuntaments democràtics o escollits a les eleccions municipals. Això d'una manera general també més o menys també ho sabem, abans de tal. I el 62 substitueix a Ramon Solanic, l'alcalde anterior, que era el Ramon Solanic i que llavors entrarà ell a ser l'alcalde. Del 62 fins al 73, són bastants anys, Si s'ha de caracteritzar per alguna cosa és per la seva fidelitat absoluta al franquisme i per la seva intransigència a qualsevol intent de reforma. És a dir, representaria el búnquer, amb els termes que utilitzaven fa quants anys. El 1973 deixa el càrrec oposició interna i finalment deixa el càrrec i entra com a alcalde el senyor Vicenç Capdevila. El senyor Vicenç Capdevila seria més aviat un reformista dins del règim, Seria un reformista, de fet, que ell promou les aules de cultura. El Patronat Municipal de Cultura doncs neix a partir del Vicenç Capdevila. Per tant, una certa apertura respecte al que havia significat l'anterior. De fet, és que pretenc la primera immigració Coll Blanc Torrassa. Els catalans de Coll Blanc Torrassa són els immigrants de Múrcia i Almeria dels anys 20-30, I això, i vosaltres, catalans de Bellvitge, sou els immigrants dels anys 50-70. I això ho hem de reivindicar així. Mireu, només unes dades de població, que algunes se'ns quedaran. El 1900 hi havia 4.000 habitants. I com comença el barri de Bellvitge? També ho sabeu, l'any Barcelona saturada de barraquisme. Barraquisme i no barraquisme. Jo recordo perfectament les coves al barri de Sant Feliu. El barri de Sant Feliu, barri de muntanya, la part més alta d'Hospitalet, forats a la muntanya, havien estat utilitzats com a refugis durant la Guerra Civil i després de la guerra la gent que passa gana s'instal·la en aquests forats per poder sobreviure. I les barraques, que tots recordem, les barraques, sobretot des de Bellvitge, el que més es recorda són les barraques del barri de la Bomba, aquí a l'altre costat de la Gran Via, o de Can Túnics, que també les podem recordar perfectament. Per tant, al voltant de la ciutat capital hi ha un barraquisme impressionant. Per tant, el pla comarcal de 1953 és un pla que el que pretén és crear vivendes. Aquest és el pla comarcal de 1953. La primera revisió, el 1960, la immobiliària Ciutat Condal ja ha comprat tots els terrenys que corresponen a l'espai de Bellvitge. Aquest mateix any, ja l'any anterior, obtenia el permís d'edificació. De fet, ja tenia experiència la immobiliària Ciutat Condal. Oi que us sonen els bloques Condal del barri de Sant José? És que són de la immobiliària Ciutat Condal fets en els anys 50. Per tant, ja tenien experiència. Però no tenen res a veure amb els blocs.
blocs a mig. Els blocs al dalt són, no sé si són 4 o 6 pisos d'alçada, no me'n recordo, però no són alts, 4 o 5 pisos, només. El projecte inicial de Bellvitge és de 6 pisos. Per tant, inicialment, el projecte dels anys 50 és un projecte amb un barri, amb blocs, de... que és enginyer, Rafael Calzada, enginyer, Pío Fernández, enginyer, estan vinculats a diverses altres empreses. Per exemple, Pío Fernández Segura és l'enginyer que promou el port de Sitges, Aigua d'Ols, el port de Sitges. El diari ABC de l'any 68 parla d'ell com a promotor. I després el trobem l'any 75 a la Unió Esportiva Rio Tinto, per tant, vinculat a diverses empreses. El senyor Pere Pararols, de Quimi Plats, els germans Joan i Miquel Pujol Borratau, que vinculats a Asco Indel, que seria una altra empresa que juga aquí un paper importantíssim, i el gerent d'aquesta empresa, que era Eugenio Usandizaga, gerent d'Escontel. Així, l'any 1963 es constitueix la constructora de la immobiliària, Fidesa. Fidesa és la constructora de la immobiliària de Condal. I aquesta constructora té el capital, i ara aquí ve el nou, aquesta constructora que es constitueix l'any 63 incorpora capital francès. Perquè incorpora el 50% és el capital de Escondel i del grup de capital, i l'altre 50% és capital francès. Perquè a França han creat unes empreses amb prefabricat, amb construcció, amb un sistema de prefabricat. Aquest sistema de prefabricat els hi permet, els hi veuen de seguida, que en lloc de construir fins a 6 pisos, poden fer els que vulguin, 13 els blocs, 18 o no sé quants, o 17, 18 les torres. No? I per tant, a partir d'aquí, canvien el seu pla i van a un pla on es parla de 140 blocs, no sé quants n'hi ha, però es parla de 100, de la construcció de 140 blocs aquí a Bellvitge. És una monstruositat. Jo sempre, quan vivia aquí, me'n recordo que sempre pensava quina bestiesa de posar tots els blocs d'esquena entre ells. Tots, no hi ha cap bloc que les porteries creïn una plaça, que entre ells es creï un espai comú, sinó que hem fet els jardins d'esquena al nostre bloc. Per tant, una cosa absurda. Ells ho argumenten que és l'orientació del sol. I potser sí que amb això tenia raó, una orientació de sol que, però bueno, sense tenir en compte la capacitat de convivència, no? Sinó amb una estructura així. Per tant, la construcció amb aquest sistema prefabricat és l'element clau per entendre que es facin aquests blocs tal com els coneixem. L'any 1971 necessitava més capital i s'hi afegeix el Banc Industrial de Catalunya i el 74 el Banc Industrial Mediterrani, vinculats a Banca Catalana. I ara aquí, doncs, bueno, jo me'n recordo Ramon Fernández Jurado, que amb els mítings que feia, deia, i el Jordi Pujol, i jo pensava, que és animal, no és el Jordi Pujol. Aquests dos germans Pujol no són el Jordi Pujol. Però sí, el Jordi Pujol era el representant del Banc Industrial de Catalunya, assessor de la constructora. Per tant, sí que hi havia alguna relació. I quan ell ho deia, doncs anava més enllà del que jo pensava. Encara existeix Fidesa, a Sant Andreu de la Barca. Fidesa existeix, ara especialitzada en prefabricats metàl·lics. L'arquitecte de Fidesa era Joan Salic Sintes. L'he buscat, no l'he trobat. Va ser president de la Federació Espanyola de Tenis Taula, de ping-pong, i membre del Comitè Olímpic durant 4 anys. Per tant, Samarang i tal, doncs una certa relació per aquí. Al diari La Vanguardia de la Junta del 62 hi ha una pàgina sencera que és espectacular, que val la pena veure, perquè l'haurem de tenir per aquí sobre perquè es pugui veure. Perquè és el que ells pretenien, que era realment impressionant el que és l'únic. Parlaven, a més d'aquests 140 blocs, parlaven de 4 grans centres de 20 plantes on hi hauria 6 sales d'espectacles, 4 cines, coses que mai vam veure ni menys mal que no es van veure. Canvi d'escoles i centres de salut i coses d'aquestes, això se'n parlava molt poquet.
al mateix moment, quan comença tot això, en 1959, es crea el Patronato de Santa Maria de Bellvitge per popularitzar Bellvitge. L'alcalde, l'ermita de Bellvitge, si aquí s'ha de construir tot això, doncs hem de donar nom a Bellvitge, i es crea aquest patronat que va durar uns anys, perquè no, el seu sentit és simplement promoure el barri de Bellvitge. Amb això potser ens hauríem de preguntar primer als propietaris agraris, que abans comentava, algun nom tinc però no m'atreveixo a dir-lo. Segons, si algú de l'Ajuntament es va obtenir beneficis a través de tot això, o no, perquè el seu ego era prou important, el seu jo era prou important per ser la procuradora en Cortes i no sé què, i tampoc ho necessitava, no ho sé. Hi ha interrelació entre la immobiliària i altres grups de per aquí, tampoc ho sé. 18 d'octubre de 1965, benedicció del primer bloc, el 18 d'octubre de 1965. L'alcalde, el governador civil, el senyor Ibáñez Freire, el gerent d'urbanisme, Vicent Martorell, el rector de Santa Eulàlia, i després la crònica diu Hugo Lutz. Un Lutz deu ser un aperitiu. Un aperitiu. Bueno, dels veïns no se'n parla, no n'hi havia estat. I el 28 de novembre de 1965 va néixer el primer veí de Bellvitge. Aquest s'hauria de buscar, S'hauria de buscar, l'hem de buscar, aquest. El primer veí de Bellvitge nascut al carrer de l'Ermita, no és el primer. Doncs, Nostra Senyora de Bellvitge. Doncs aquest va néixer el dia 28 de novembre i l'hauríem de tenir localitzat. Com sabeu, això era un territori agrícola. Abans no, fins a 1819, que no es construeix el canal de l'Infanta, això són aiguamolls, com sabeu, per tant, terra de pestes, terra de paludisme, terra de malviure, això és la terra que hi havia, joncs i arròs, i potser arròs, l'arròs perseguit, això era lloc perquè les vaques pasturessin, això era, i poc més,